amagar-me en silenci dins la foscor. Saps que d'una petita poncella neix una flor. Serà millor guardar-ne el secret per protecció. Està amagada i poder florir amb més de 1000 colors. Faig de l'amargor i la dolçor, és una forma de no sentir dolor. No t'ha d'amoïnar res, no abaixis el cap. Sense saber què és l'amor, no necessites cap adorn. No et calen guarnicions de gerros, es pot apagar la teva raça, no camines